I vas adoptant l'actitud asseguda. Si tens un coixí, et farà aixecar la pelvis i, per tant, et seus damunt del coixí amb les cames creuades. Tant on puntes assegut amb les cames creuades, situes aquest gest habitual, índex i polze junts, 3 dits estirats, aquí a mig recorregut entre els genolls i els angonals. Pressionant amb les cames, amb els isquions, li poses estirada la teva esquena, la teva columna, espatlles baixes i atraçades, escàpules juntes, pit obert, la barbeta lleugerament recollida, tanques els ulls suaument, afluixes els llavis, la boca, les mandíbules i et regales un somriure. I t'observes en aquesta actitud. L'actitud perfecta per assolir el cim del ioga, l'etapa final del ioga. Captar l'actitud, ara asseguda, amb les cames creuades. Ara observes aquell moviment que també t'ha acompanyat de forma conscient tota la sessió i que t'acompanya com el teu cos les 24 hores al dia, habitualment de forma inconscient, que és el moviment natural de la respiració. I observes aquest moviment. De manera que estàs, igual que has anat fent tota la sessió, estàs a la posició, ara asseguda, i estàs en el moviment natural de la respiració. A la que afegeixes, amb aquest moviment natural de la respiració, un nou element, que és el seu so. Què vol dir el seu so? És aquest so que fa l'aire al fregar la gola que contraus lleugerament perquè quan passi l'aire per aquí produeixi un so, que en diem ujjayi, que significa que et porta a l'èxit, perquè és un element més de concentració, estàs a la posició, estàs en el moviment de la respiració, estàs en aquest so, i a més el massatge que fa reflexològica a la gola, aire, tranquil·litza, calma, centra les teves estructures interiors. Molt bé, captar la posició, captar la respiració, el seu so. Anem a canviar la disposició de les mans, anem a fer un gest que es diu Ganesh Mudra. Ganesh és aquell arquetip, aquella divinitat hindú que té el cos de persona, d'humà, i el cap d'elefant, que simbolitza, són símbols, són arquetips, simbolitza la sensibilitat i la voluntat. O sigui, la força, la determinació i la sensibilitat, l'estimació, l'amor, l'autoestima. Desfas la posició de les mans i fas un ganxo amb les dues mans. Fas un ganxo i primer fas que el dors de la mà dreta quedi davant i ho portes aquí a l'alçada del pit. O sigui, aquest ganxo, que el fas, o sigui, gires els canells i les mans i, diguéssim, el dors de la mà esquerra està tocant el pit i el dors de la mà dreta està a la cara exterior. I els braços i els colzes estan així en línia amb aquest gest, aquest mudra que es diu Ganesh Mudra. Els mudras són segells que, diguéssim, arrelen, potencien en aquest cas, la sensibilitat i la voluntat. Molt bé, estàs a la posició, estàs en el gest i ara anem a fer el següent acompanyant, anem a fer un to, li anem a donar un to acompanyat amb la respiració i el seu so. De manera que quan inhales, tracciones amb els colzes i els avantbraços en sentit contrari i obres el pit. I a l'exhalar, mantens el pit amunt i afluixes aquest ganxo i braços. I vas fent d'aquesta manera. A l'inhalar, fas força a mans i braços, li dones to al ganxo, obres el pit i a l'exhalar, mantens el pit amunt i exhales des de la panxa i afluixes aquest gest sense desfer-lo, només afluixar, i vas fent això d'aquesta manera. A l'inhalar tracciones, obrint el pit, i a l'exhalar afluixes el gest de braços. Tot i que el pit has de continuar intentant mantenir ben obert tota l'estona. I vas fent d'aquesta manera. A l'inhalar
tracciones, a l'exhalar afluixes. Tres vegades més, d'aquesta manera. A més, captant aquesta diferència de to dels braços quan inhales, de relax dels braços sense que caiguin, mantenim l'estructura però afluixem, i l'obertura del pit. Molt bé. Sospira sense desfer, badalla, si ho consideres. Molt bé, i ara anem a fer al revés. Ara canviem el ganxo i ara el dors de la mà dreta està tocant el pit i el dors de la mà esquerra està a la cara exterior. Hem canviat el ganxo, hem canviat el mudra, és el mateix mudra però canviant la disposició de mans i braços. Connectes en la posició, connectes en la respiració i a l'inhalar tracciones, fas força, mantens el pit amunt i a l'exhalar afluixes, sense desfer el ganxo. Fins i tot pots veure el contrast en la inhalació del to, de braços, de ganxos, la voluntat, i a l'exhalar, a l'afluixar, la sensibilitat. I vas fent d'aquesta manera. Quan inhales to, pit obert, quan exhales mantenint el pit obert, afluixes. Tres vegades més. Molt bé. I ara sí, desfas la posició, tornes al gest habitual, índex i polze junts, tres dits estirats, sospira, badalla, sospira, badalla, I te'n vas, com sempre, a l'espai frontal entre les dues celles. I amb els ulls tancats observes aquest espai entre les dues celles, com si fos una pantalla que ara està buida. I observes aquesta pantalla. I ara, com a objecte de concentració, projectes sobre aquesta pantalla el gest que has estat fent, Ganesh Mudra, i el visualitzes, sense esperar res, només visualitzar. I ara, a més, projectes dues idees. T'imagines visualitzant el gest a la pantalla frontal, sigui d'una manera o d'una altra, el dors de la mà dreta o bé davant o bé darrere, el que et surti, està bé, i t'imagines que respires el gest com abans, i quan estires i fas força, potencies la teva voluntat, i quan afluixes, potencies la teva sensibilitat, i projectes a la pantalla frontal aquestes dues idees. Estàs en el gest, estàs imaginant, visualitzant com ho has fet, a l'inhalar donant-li to, a l'exhalar relaxant aquest to, i a l'inhalar mentalment projectes sobre la pantalla la idea potencio la meva sensibilitat, i quan afluixo potencio la meva sensibilitat, això. Quan inhalo, potencio la meva voluntat, rectifico, i quan exhalo, potencio la meva sensibilitat. Com un mantra. Quan inhalo, potencio la meva voluntat i estiro. Quan exhalo, potencio la meva sensibilitat i afluixo. Quan inhalo, potencio la meva voluntat, donant-li to a la pantalla frontal, imaginant, visualitzant. Quan exhalo,
Potencio la meva sensibilitat i afluixo, imaginant, visualitzant a la pantalla frontal. 3 respiracions més, imaginant, visualitzant aquest gest a la pantalla frontal, Ganesh Mudra. Retiro aquestes 2 idees, retiro el gest de la pantalla frontal, deixo la pantalla buida, l'observo de nou buida, sense esperar res, entre les 2 celles. Surto de la pantalla frontal, connecto de nou amb la respiració i el seu so, Ujjayi. Connecto amb la disposició asseguda. Molt bé, practico l'agraïment i t'agraeixes a tu mateixa haver-te dedicat a aquesta sessió de ioga, agraeixes als altres per estar aquí amb tu, compartint-la, i ara per tancar, desfas la posició de les mans, centre del pit, inhales i a l'exhalar inclines el cap. Hari Om Tat Sat, Namaste.